Avui una cançó dedicada a la capital de la Garrotxa, Olot. Canta el gran Germán a Flashback. A la Garrotxa hi ha un bon lloc, pots anar-hi amb el cotxe, oh, amb la rulot. Als volcans allà hi trobaràs ratafia de la bona, tu et xumaràs. El nan el més sentit de tota Catalunya, el cap de lligamosques, no el veus ni a les fosques. Bruscat la garrinada, Olot, quina passada. Patates ben farcides amb la carn i el seu color. Carn i el seu color. Per cardar te n'has d'anar a Olot. Allà al mig de la Garrotxa és bonic tot. Ratafia de la bona, que no està al Mercadona. Patates ben farcides i un bon rot. Sant Esteve és el seu patró. Senyor Bax amb el tres pics i repicó. Era del Basses, però bueno. Els gegants i bon paisatge, allà no hi ha dopatge. Patates ben farcides, les d'Olot. Sí, senyor! Gràcies, Germán, una abraçada forta. Gràcies, una abraçada. Un plaer!